Bé, deia que les meves primeres paraules han de ser d'agraïment a la directora de l'escola per donar-me l'oportunitat de participar en aquestes jornades de presentació de la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local i destacant que en la part que em correspon a mi exposar de la llei em centraré en les mesures de racionalització de l'estructura de les administracions locals. Abans, però, i com que en la meva intervenció doncs és la primera de totes, crec que és interessant dedicar uns minuts molt breus per ubicar-nos una mica i fer una breu referència pel que fa tant a l'estructura de la llei com als objectius que persegueix la mateixa. Aleshores, la meva exposició recorrerà els següents punts, aquests que veieu. Parlarem primer de l'estructura i objectius, després de les mesures de racionalització de l'estructura de les entitats locals, parlant en primer lloc de les mesures que afecten a la planta municipal i en concret el que afecta a la fusió de municipis, posteriorment les mesures que afecten a entitats locals, concretament a les EMDs, o les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi, a les mancomunitats consorcis, posteriorment les mesures que afecten als ens instrumentals de les entitats locals i, per últim, tot allò que afecta la gestió de serveis públics i la iniciativa pública en l'activitat econòmica. Entrant ja pròpiament als objectius i estructures de la llei, doncs, com bé sabeu, el 30 de desembre de 2013 es va publicar en el butlletí oficial la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de les Administracions Locals, i aquesta llei ja, de fet, des de les seves primeres versions, ja quan estava en un moment molt embrionari en l'avantprojecte i posteriorment el projecte, quan l'avantprojecte es converteix en projecte amb l'aprovació en el Consell de Ministres per acord del 24 de maig de 2013, va ser des del seu primer moment una llei molt polèmica, molt discutida, que va donar lloc a moltes reflexions i ponències ja en la seva elaboració. Això no és altra cosa que un reflex de que estàvem davant d'un projecte de llei que comporta una profunda reforma de tot el que és el règim local i que probablement de totes les reformes que ha patit especialment la llei 7/85 des de la seva entrada en vigor fins al dia d'avui és aquesta reforma, la llei de racionalització i sostenibilitat. La justificació principal de la reforma, tal com ve recollida en l'exposició de motius, es troba principalment en l'article 135 de la Constitució espanyola, que, com sabem, va ser un article a resultes d'una reforma de la Constitució publicada en el 27 de setembre del 2011, i que aquest article 135 de la Constitució té com a finalitat garantir el principi d'estabilitat pressupostària i reforçar el compromís d'Espanya enfront de la Unió Europea. Per tant, aquest és el punt de sortida i aquest és un dels elements que caracteritza tota l'activitat legislativa durant els dos últims anys i que, per tant, també caracteritza l'activitat legislativa en l'àmbit local i concretament materialitzat amb la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. L'article 135 de la Constitució es va desenvolupar per la Llei Orgànica 2/2012, de 27 d'abril, d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, i de fet la mateixa exposició de motius estableix que d'acord amb la llei orgànica es fa necessari precisament adaptar tota l'organització i l'estructura de les administracions locals i concretament per adaptar-ho als tres principis bàsics que són els d'estabilitat pressupostària, sostenibilitat financera i el principi d'eficiència en els recursos públics. Aquest és clarament l'objectiu principal i sobre el qual pivota totes les modificacions que recull la llei de racionalització. De fet, el principi d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera, que és l'objectiu principal, es plasma clarament en el mateix text de la llei, perquè bueno, fent una recerca de les vegades que apareix l'expressió d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera apareix en el text 38 vegades, és a dir, que el legislador d'una manera esgotadora utilitza aquesta expressió per fer latent doncs, que és aquesta la principal finalitat. La satisfacció d'aquests principis que recull la Llei Orgànica 2/2012 es plasmen en la llei de racionalització bàsicament amb la consecució de quatre objectius bàsics que són, d'una banda, clarificar les competències dels ens locals d'acord amb el principi d'una administració, una competència. El segon objectiu bàsic consisteix en la racionalització de l'estructura organitzativa de l'administració local, que és en el que jo em detindré. El tercer, en garantir el control financer i pressupostari. I, per últim, afavorir la iniciativa econòmica privada evitant intervencions administratives desproporcionades. Ja entrant a l'estructura de la llei, molt ràpidament, diré que la llei té únicament dos articles. És una llei de modificació de lleis i, per tant, s'ajusta a les tècniques de les directrius de tècnica legislativa aprovada per acord de Consell de Ministres de l'any 2005. Estableix, són dos articles, un primer article que modifica la llei de bases de règim local amb una sèrie d'apartats i un segon article del text refós de la llei reguladora d'hisendes locals.
Posteriorment hi ha 17 disposicions addicionals, 11 transitòries, una derogatòria i 6 disposicions finals. La llei entra en vigor el dia següent, com bé saben, però és una entrada en vigor una mica enganyosa perquè conforme un va llegint la llei doncs se n'adona que hi ha entrades en vigor determinats aspectes que es difereixen en el temps. Hem de destacar que la llei no es limita únicament a modificar la llei de bases i el text refós de la llei d'hisendes locals, sinó que en les seves disposicions finals modifica altres lleis. Estan les disposicions finals i per tant s'ha d'entendre que l'objectiu principal que persegueix la llei és en el seu articulat, que és la modificació de la llei de bases i del text refós de les hisendes locals, i que la conseqüència d'això és el que dona lloc a les disposicions finals amb les modificacions de quatre lleis, que és important tenir-les en compte perquè algunes d'elles tenen un calat molt important, concretament el Reial Decret Legislatiu 781/86, modifica també la llei 30/92 del 26 de novembre, introduint la disposició addicional 20a que regula els consorcis i que també es posaré posteriorment, la llei 2/2011 d'economia sostenible i per últim el Reial Decret Legislatiu del 2008 en matèria de règim del sòl pel que fa a patrimonis municipals del sòl. Entrant ja pròpiament a les mesures de racionalització de l'estructura de les administracions locals, hem d'indicar que hi ha l'exposició de motius de la mateixa exposició de motius de la llei de racionalització estableix que l'administració local ha de contribuir a la consecució dels objectius de consolidació fiscal compromesos davant de la Unió Europea per tal de racionalitzar la seva estructura. Es considera que l'estructura de les administracions locals està clarament sobredimensionada. En aquest sentit, bueno, jo he agafat una sèrie de xifres que, d'acord amb un estudi del Consell de Municipis i Regions d'Europa el 2012, són xifres respecte al nombre de municipis en diferents estats europeus, més que res per ubicar-nos quin és el punt de partida en el que ens trobem nosaltres. En el cas de l'estat espanyol tenim un total de 8.116 municipis, 46 milions d'habitants i 500.000 quilòmetres quadrats de superfície aproximadament. En el cas de Catalunya, un total de 947 municipis, de 32.000 quilòmetres quadrats d'extensió de territori, aproximadament 7 milions. Pel que fa a Alemanya, tenen un total de 11.553 municipis, 357.000 quilòmetres quadrats i 81 milions d'habitants. En altres estats de la Unió Europea, destaca el Regne Unit amb 406 municipis, 243.000 quilòmetres quadrats i una població de 61 milions d'habitants. Pel que fa a ens instrumentals i d'acord amb les dades del Registre d'Ens Locals de Catalunya, tenim un total de 984 ens locals a Catalunya, incloent consorcis i no s'inclouen al registre les fundacions, però és important tenir aquestes dades per saber quin és el punt de partida. I és important perquè en el avantprojecte d'ahir, en el moment embrionari de la seva elaboració, la consecució de l'objectiu de consolidació fiscal partia de tres reformes. Una primera reforma de la modificació de la planta municipal de l'Estat espanyol amb una voluntat d'obligar a la fusió de municipis i, per tant, de reduir el número de municipis. Una segona línia d'actuació que era la reducció dels membres electes de les entitats locals amb la modificació de la llei orgànica del règim electoral general i una tercera, la reducció del sector públic. D'aquests tres possibles vies per a la consecució d'aquests objectius, les dues primeres van decaure i només s'ha mantingut la tercera, que és la reducció del sector públic local. Passo ara pròpiament a analitzar les mesures que afecten a la planta municipal i concretament a la fusió de municipis. La fusió de municipis la trobem regulada a l'article 13 de la llei de bases de règim local i aquest article ha estat modificat íntegrament per la llei de racionalització, concretament l'article 1, apartat 5è. Hem de destacar en aquesta modificació dos aspectes importants. En primer lloc, la creació de nous municipis només es pot realitzar ara sobre la base de nuclis de població diferenciats i sempre i quan la població del municipi que es creï de nou ha de tenir una població mínima de 5.000 habitants. Fins ara, la llei de bases de règim local, l'article 13, no establia cap número d'habitants mínim per la creació de nous municipis i era la legislació autonòmica, en el cas de Catalunya, l'article 15 del text refós de la llei municipal, la que establia un número mínim d'habitants per la creació d'un nou municipi de 2.000. Per tant, s'incrementa aquesta xifra, passa a 5.000 habitants. Hi ha una voluntat de que no apareguin nous municipis. A més, s'exigeix que en aquesta creació de nous municipis els municipis resultants siguin financerament sostenibles.
Pel que fa a planta municipal, un altre dels aspectes que modifica l'article 13 afecta a, pel que fa a la fusió de municipis. El legislador no imposa la fusió de municipis, en principi no hi ha una imposició de fusió, però a l'article 116 veurem que en alguns casos doncs, alguns municipis es poden veure obligats a fusionar-se, sinó que recull una sèrie de mesures per a la fusió de municipis, mesures d'estímul, en definitiva. Per tant, parteix la llei d'un voluntarisme dels municipis que es vulguin fusionar i preveu, la qual cosa no estava contemplada fins ara, en un acord de fusió de tots dos municipis, mitjançant acords plenaris, un acord de fusió que hem de tenir en compte que l'article 13 parla d'acord de fusió sense perjudici del procediment previst en la legislació autonòmica i en el nostre cas doncs, bueno, això ho tenim regulat a la llei municipal i en el decret, el 244, i per tant s'ha d'entendre que l'acord de fusió no serà immediatament executiu, no podrà efectes jurídics, sinó que ho hem d'entendre com el punt de sortida. No produeix efectes jurídics pel que fa a la creació efectiva dels municipis que es fusionen, però sí que en algunes mesures d'estímul el simple fet de que hi hagi aquest acord de fusió entre els municipis ja produirà determinats efectes, precisament aquests efectes d'estímul que recull l'article 13. Com aquestes altres mesures d'estímul per a la fusió, hem de destacar que tots els acords que hagin d'adoptar els municipis per a la seva fusió decau la majoria qualificada que recull l'article 47.2 de la llei de bases de règim local. És a dir, no només els acords necessaris per a la fusió, que requereixen majoria absoluta, ara passen a ser majoria simple, sinó que qualsevol acord que estigui directament relacionat amb la fusió del municipi i que requereixi una majoria qualificada, doncs ara serà suficient amb una majoria simple. Destacar també que els municipis que es fusionen no es podran segregar fins que hagi transcorregut 10 anys de la fusió i també reconèixer una sèrie de beneficis de caràcter d'increment dels ingressos dels municipis que es fusionen i concretament s'estableix un increment del 0,10% respecte al coeficient de ponderació que estableix l'article 124 del Tribunal de la Llei d'Hisendes Locals relatiu a la disposició de l'import de participació dels municipis als tributs de l'Estat. Hem de destacar que aquest article 124 queden exclosos els municipis de capital de província, de comunitat autònoma i municipis amb una població superior de 75.000 habitants. Per tant, en aquells casos en què es fusiona un municipi tingui una població superior, algun dels municipis que es fusiona i tingui una població superior, entenc que no gaudirà d'aquest estímul o d'aquest benefici. D'altra banda, també s'estableix una dispensa d'aquells serveis que resulta, serveis mínims que resultes de l'increment de la població hagi de prestar al nou municipi resultant de la fusió. També s'estableix com a mesura d'estímul que durant els 5 primers anys a comptar des de l'acord de fusió, és a dir, abans de que realment la fusió tingui efectes jurídics, per entendre'ns, una sèrie d'estímuls pel que fa a tindre en preferència a tot tipus de plans de cooperació, subvencions i convenis. També destacar que els municipis fusionats podran funcionar com a entitats d'àmbit territorial inferior al municipi. Aquestes MDs, la terminologia que utilitza el legislador català, aquestes MDs que es creïn a resultes de la fusió, hem de tenir en compte que seran les MDs d'acord amb l'article 24 bis que incorpora la llei de racionalització i, per tant, seran entitats d'àmbit territorial inferior al municipi sense personalitat jurídica i no tindran la consideració d'entitat local. També estableix una sèrie de mesures pel que fa als municipis fusionats en el cas de que es trobin en una situació de dèficit destacar, com ja avançava abans, que si bé en un principi la idea és la voluntarietat pel que fa a la fusió de municipis, és important destacar l'article 116 bis que introdueix el 116 bis de la llei de bases de règim local que introdueix la llei de racionalització i sostenibilitat. Aquesta llei, aquest article estableix que el pla econòmic i financer que hagin d'elaborar els municipis que es trobin en casos d'incompliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària, deute públic o de regla de despesa, aquest pla econòmic financer s'ha d'ajustar al contingut que estableix l'article 21 de la llei orgànica 2/2012, han d'incorporar, a més de les mesures que recull l'article 21, han d'incorporar unes mesures afegides que són les que recullen l'article 116 bis de la llei de bases de règim local i dintre d'aquestes mesures està una proposta de fusió, fer una proposta de fusió de municipis. Això vol dir que en l'hipotètic cas de que un municipi que hagi de presentar un pla de que hagi de presentar el pla financer
i que en el temps coincideixi que un municipi limítrof també hagi de presentar aquest pla, probablement tots dos hauran de presentar una proposta de fusió. Si aquesta proposta de fusió dels dos municipis es considera que és econòmicament viable i sostenible, probablement, encara que no hi hagi la voluntat expressa dels municipis, es poden trobar amb l'obligatorietat de tenir-se que fusionar per donar compliment al pla econòmic financer. Passo a continuació ja a analitzar aquelles mesures que afecten a les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi. Concretament són les entitats municipals descentralitzades que es coneixen d'acord amb la legislació autonòmica. En aquestes mesures hem de destacar que és tan important el règim transitori que es preveu en les disposicions transitòries 4 i 5 de la llei de racionalització, com també el règim previst a l'article 24 bis. L'article 45 de la llei de bases de règim local, que és la que fins aleshores es dedicava a les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi, queda sense contingut i passa a regular-se en l'article 24 bis de la llei. El fet que passi a regular-se l'article 24 bis de la llei és una, diguem-ne, la seva lògica, tenint en compte que passen les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi, desapareixen de tenir la consideració d'entitats locals. Això dona peu a que també es modifiqui l'article 3, apartat segon de la llei de bases, i per tant desapareixen del llistat d'altres ens locals, i també pel fet que en l'article 45 estava sota el títol d'altres entitats locals, queda sense contingut, i l'article 24 està sota el títol d'organització. Per tant, pròpiament es converteixen les entitats d'àmbit territorial per un municipi com ens d'organització desconcentrada. Hem de destacar que la creació de les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi queda condicionada a que resulti la condició o resulti l'opció més eficient per a l'administració d'acord amb els principis establerts a la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril. D'altra banda, és important, com deia en un principi, tant el nou règim que s'estableix de les MDs per personalitat jurídica i per la condició d'entitat local, com el règim transitori, és a dir, què és el que passa amb les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi que tenim vigents actualment. D'acord amb la disposició transitòria quarta de la llei de racionalització, s'estableix que les MDs que existeixin a 31 de desembre de 2013, a l'entrada en vigor de la llei de racionalització, mantenen la seva personalitat jurídica i també la seva condició d'entitat local. Ara bé, perquè puguin mantenir aquestes condicions, hem de destacar que la seva pervivència està subjecta al compliment d'una condició, i és que a 31 de desembre de 2014 aquestes entitats municipals descentralitzades presentin els seus comptes davant de l'organisme competent. La no presentació d'aquests comptes produeix uns efectes letals per a les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi, que són dues. La primera d'elles és que es produeix la dissolució, que s'haurà d'acordar directament per la comunitat autònoma, i la segona és que aquesta dissolució, que sí o sí es produirà, pot donar peu a que es converteixi en una forma d'organització desconcentrada. En qualsevol cas, sigui com sigui, les entitats que no presentin els comptes abans del 31 de desembre de 2014 quedaran extingides o reconvertides en el nou règim jurídic que preveu l'article 24 bis. Hem de tenir en compte també una de les causes també de liquidació, d'extinció de les entitats d'àmbit territorial inferior del municipi, la trobem de nou a l'article 116 bis de la llei de bases de règim local, a l'establir que aquests municipis que estiguin subjectes a un pla econòmic financer, el pla ha d'incloure la supressió de les entitats municipals descentralitzades, sempre i quan aquestes entitats en l'exercici pressupostari immediatament anterior hagin incomplert amb l'objectiu d'estabilitat pressupostària o amb l'objectiu de deute públic, o bé que el període mig de pagament de proveïdors superi en més de 30 dies el termini màxim previst per a la normativa de morositat. Per tant, aquells municipis que siguin un pla econòmic financer i que tinguin una entitat d'àmbit territorial inferior del municipi que es donin aquestes condicions, haurà d'estar inclosa en el pla, d'acord amb l'article 116 bis, la seva extinció. Es tracta, per tant, d'una causa sobrevinguda de liquidació o d'extinció de les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi. També hem de destacar la disposició transitòria cinquena, que estableix un règim transitori de les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi que estiguin en procés de creació
i aquesta disposició estableix que aquelles que hagin iniciat el seu procés abans de l'1 de gener del 2013 es continuaran regint per la legislació vigent abans de l'entrada en vigor de la llei de racionalització, i per tant aquelles entitats, que en tenim algunes, que estan en procés de creació, doncs quan es creïn tindran la consideració d'entitat amb personalitat jurídica pròpia i la condició d'entitat local. Hem de destacar una simple anècdota, l'existència d'una antinòmia sobrevinguda en el mateix text de la llei de bases de règim local, que està en l'article 4 de la llei de 2, l'article 4.2 de la llei de bases, que és la que reconeix una sèrie de potestats als diferents ens, i entre aquestes potestats, que hi ha la potestat reglamentària, organitzativa, la d'execució sancionadora, es fa referència també a les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi. Òbviament, no, una entitat sense personalitat jurídica no pot gaudir d'aquestes potestats, i no obstant això s'ha d'entendre que aquesta antinòmia s'ha d'entendre que no és d'aplicació l'article 4.2 perquè fa potestats a les entitats d'àmbit territorial inferior al municipi. A continuació ja passo a analitzar les mesures que afecten a les mancomunitats indicades que continuen tenint el seu caràcter, la seva condició d'entitat local, amb personalitat jurídica pròpia, i que l'article 44 de la llei de bases no té cap modificació amb la llei de racionalització, no té cap modificació aparentment, però sí que hi ha una disposició transitòria que introdueix importants modificacions pel que fa a les mancomunitats. Concretament, hem de destacar la transitòria 11a de la llei de racionalització i sostenibilitat, en la que aquesta disposició transitòria dona un termini de 6 mesos a comptar des de l'entrada en vigor de la llei de racionalització, perquè aquests 6 mesos, per tant, expiren el 30 de juny de 2014, perquè totes les mancomunitats adaptin els seus estatuts al que preveu l'article 44 de la llei de bases. L'article 44 no està modificat. Una cosa, el primer que es planteja un és quina necessitat hi ha d'adaptar o quina urgència hi ha d'adaptar aquests estatuts. No es modifica directament, però sí que es modifica indirectament l'article 44.1. El 44.1 diu literalment que reconeix als municipis el dret a associar-se amb altres mancomunitats per l'execució en comú d'obres i serveis determinats de la seva competència. I el paràgraf segon de la disposició transitòria 11a de la racionalització utilitza una tècnica desafortunada, perquè directament està modificant el 44.1, estableix que les competències de les mancomunitats de municipis estaran orientades exclusivament a la realització d'obres i la prestació de serveis que siguin necessaris perquè els municipis puguin exercir les competències o prestar serveis enumerats a l'article 25 i 26 de la llei de bases de règim local. És a dir, acota l'existència de les mancomunitats a que s'ajustin a les competències i als serveis que poden prestar els municipis. I tenint en compte que, d'acord amb el nou redactat de l'article 25-26 de la llei de bases de règim local, així com l'article 7 també de la llei de bases de règim local, i l'article 28, com després explicarà Carme Alonso, modifica a la baixa les matèries i les competències i els serveis que poden prestar els municipis, el resultat d'aquesta equació serà que en aquest termini que dèiem anteriorment les mancomunitats han d'adaptar els seus estatuts per ajustar el seu objecte a les competències que ara tenen ex novo els municipis, i més que ex novo les competències que s'han vist reduïdes. I per tant, totes aquelles mancomunitats que no puguin adaptar el seu objecte a les competències que tenen actualment els municipis d'acord amb la modificació de la llei de bases, s'hauran de liquidar, serà un d'extingir. Hauran de, o bé, readaptar-se, i si no poden fer-ho, doncs les mancomunitats, en principi, jo entenc que s'hauran d'extingir en aplicació d'aquesta disposició. Passo ja a continuació a parlar de les mesures que afecten els consorcis. Molt ràpidament indicar que els consorcis ha estat una entitat que durant molts anys no ha estat exempta de moltes discussions jurídiques, especialment pel que fa al seu règim, a la seva naturalesa jurídica, que directament ha afectat el seu règim jurídic, que en l'actualitat estaven superades en el sentit de considerar-se els consorcis com entitats locals de caràcter sectorial, en la mesura que no tenen ni població ni territori,
I els consorcis, no obstant això, i degut a que han tingut una regulació molt parca, en la llei 30 del 92 pràcticament no estaven regulats els consorcis, només es feia una breu referència a l'article 6 quan parlava de convenis entre estat i comunitats autònomes, i en la legislació de règim local bon, tenia ja un desenvolupament una mica més exhaustiu dels consorcis, però sigui com sigui, aquesta regulació confusa ha donat peu a que els consorcis hagin estat uns ens que d'alguna manera s'han escapolit o que es fa difícil el seu control per part del seu control econòmic.